Cripto de Tortosa. Agarrotan, a la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotan, a la vera de Sant Joan. I per tothom qui xerra bé, un força demanaria. Ai, un fort aplaudiment, fins i tot si ve de Romania. Agarrotan, a la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotan, a la vera de Sant Joan. I n'hi ha prou d'aquest accent, i ja basta d'esta tilde. Ara tot seguint ja toca que cantin els nets de la Matilde. Agarrotín, agarrotan, a la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotan, a la vera de Sant Joan. Atrapats i a cabassos t'omplirien de petons, però tu sempre estàs liada amb llibres de Godall a l'edició. Agarrotan, a la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotan, a la vera de Sant Joan. Tinc una àvia viatgera que tots la coneixeu. Jo voldria anar amb ella a voltar per tot arreu. Agarrotan, a la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotan, a la vera de Sant Joan. La meva àvia ens fa regals, però sobretot ens regala llibres, perquè a ella li agraden molt i a més ens fan ser lliures. Vaya pelota. Vamos. La meva àvia està molt contenta perquè he tret molts excel·lents i de tan contenta que està em portarà per tots els continents. Vaya tela. Ha salido una vacata. L'àvia em porta a l'estrogof i mentre ell està al seu món, jo me'n vaig a una cantonada a llegir-me uns Pokémon. Agarrotín, agarrotan, a la vera de Sant Joan. Els 70 han arribat, però això no s'acaba aquí. Aquí l'únic que s'acaba és aquest supergarrotín. Agarrotan, a la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotan, a la vera de Sant Joan. I ja veieu que l'estirpe perdura. No és qüestió d'ADN, que és qüestió de cultura. Agarrotín, agarrotan, a la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotan, a la vera de Sant Joan. Que visca aquesta canalla, les germanes i els germans. Quina flaire que ens arriba dels pastissos catalans. Agarrotín, agarrotan, a la vera